5, 6, 7, 8. Mitja volta, part. Dreta, 1, 2. Pas, giro, xatxa, volta. 3, 7, kick. Xatxa, pas, giro. A la dreta. 1, 2, i 1, 2, 3. 1, 2, i 1, 2, 3. 1, 2, xa, rock, giro. Mitja volta escenari. Mitja volta bar. Cross, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, xa. Esquerra, dret, 1, 2, 3. Dret i esquerra, 1, 2, 3. Pas, nino. Pas, mitja. Per davant. Pas, darrere, xatxa. 1, 2, 3, 4 i kick. Per davant. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Poseu-vos aquí per tornar a començar. Dos passos. Mitja volta i cap al bar. Mitja volta i cap a mi. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2. Per davant. Xatxa, rock i volta. Pas, darrere, 1, 2, 3. Pas, darrere, 1, 2, 3. Bidu. 32 temps. Passos endavant, vinga, dret i esquerra. Peu dret, 1, 2, i el kick i creuem. Kick i creuem. I 1, 2, i el xatxa per davant, i 1, 2, i el xatxa endavant. Tornem-hi. Dos temps, dret i esquerra. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3 i 4, pas, mitja volta, i xatxa endavant. Tot un altre cop. Pas endavant, 7, 8, pas, kick i creuem. Rock, tornem, cross per davant. Pas, girem, shuffle endavant. Pas, mitja volta, shuffle endavant. Creuem l'esquerra, 1, 2, i fem un sailor step amb l'esquerra, 1 i 2. Tornem a creuar per davant, 1, 2, 3 i 4. Un altre cop això, fem el xatxa endavant amb el peu dret. Xa. Creuem, costat, 1 i 2. Creuem, costat, 1 i 2. Va, tot. Dret i esquerra, 7, 8, 1, 2. Kick i creuem. Rock, tornem, xatxa per davant. Pas, girem, xatxa, pas mitja volta, creuem l'esquerra, creuem, costat, sailor step, creuem, costat, sailor step. Em giro però no us gireu vosaltres, estem mirant aquí. Creuem, 1, 2 i xa enrere. I el rock, que aquí és on desequivocau molts. Quan acabem de fer el sailor fem pas, girem i un xatxa enrere. Pas, girem, xa, 1, 2, 3, 4. Sense caure. Ja asseguro però no el fem servir. I tornem a començar el ball endavant. Tot. A poc, suau. I 1, 2,
3 i 4. Roc, pas, xa-xa-xa. Pas, girem, xa-xa-xa. Pas, mitja volta, xa-xa-xa. Creuem, costat, 1 i 2. Creuem, costat, sailor step. Creuem, girem, xa-xa-xa. Roc darrere, pas, pas i 1, 2. Què ha passat aquí amb el peu? T'ha hecho un lío. T'ha hecho un lío, ¿no? Una coliente de agua que lleva al mal. Tornem-hi? Això és l'embolic amb el sailor step. Ja, però bueno. Un cop més i farem 4 parets. Vinga, 7, 8, dret, pas, kick i cross. 1, 2, xa-xa-xa. 1, 2, triple endavant. Pas, giro, triple endavant. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, i 1, 2, 3. I 1, 2, xa-xa-xa. 1, 2, 3, 4. Recordem, qui no vulgui girar que faci 2 passos endavant. No hi ha volta, 2 passos endavant i 2 més, que quan comencem el ball. Si ara fem 2 balls, vinga, provem-ho. Amb el peu dret endavant. Preparado, lento. Ai, el peu dret endavant no. Peu esquerre endavant. Què és el que hi ha al costat de l'esquerra? El dret, no? Avui no me feu cas, M'he dopat massa perquè no em fes mal l'esquena, em penso. Som-hi, peu dret, 7, 8, pas, kick i cross, roc i xatxa per davant, pas mitja volta i xatxa endavant, pas mitja volta, creuem, 1, 2, i 1, 2, 3, 1, 2, i 1, 2, 3, pas, giro, xa-xa-xa, roc step, pas, 1, 2, molt bé, comencem aquí i fem les dues properes parets ja seguides, vinga, peu dret endavant, 7, 8, dret, esquerra, kick i cross, dret, esquerra, xatxa per davant, pas mitja volta, xa-xa-xa, pas mitja volta, creuem per davant, esquerra, dret, sailor step, dret i esquerra, sailor step, esquerra, dret, xa-xa-xa, pas, giro, 1, començo, dret i esquerra, kick, creuem, roc, xa-xa, mitja volta, pas, girem. A veure. Prou o no? Ja. Ho dic moltes vegades. Estem a aquesta paret d'aquí. Si vosaltres agafeu el costum de quan fem aquestes coses, gireu el cos cap a un costat o cap a l'altre, ho feu. Però sapigueu que quan fem mitja volta, i jo dic mitja volta, vol dir fer la mitja volta respecte a la paret que estem. Perquè ara fèiem això, començàvem, i quan fèiem els sailors, 1, 2, 3 i 4, però esclar, gireu aquí. En comptes d'estar a la paret que ens toca. Jo dic mitja volta i ja aneu cap a una altra direcció. Que ho he dit moltes vegades? Vale? Doncs tornem a començar aquesta paret aquí. Al fons, vinga. Sí que és que us agrada, perquè és un costum que agafem tots, de girar molt més el cos del que ens toca, però després hem de saber que contenem. Vinga, 2 passos endavant, 7, 8, pas, kick i creuem, roc, step, xa-xa-xa, pas mitja volta, xa-xa-xa, vale? Vinga, creuem per davant, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, xa-xa-xa, 1, 2, volta i pas, kick, i roc, i xa-xa-xa, pas mitja volta, xa-xa, pas mitja volta, creuem, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, giro. Vinga, fem una volta més, pas, 1, m'esteu mirant cap amb mi, el roc, cross per davant, pas mitja volta, xa-xa-xa, pas mitja volta, xa-xa, 1, 2, sailor step, 1, 2, 3 i 4, 1, 2, xa-xa-xa, pas mitja volta, 1, 2, pas, kick. Estem mirant cap al vidre, xa-xa-xa, pas mitja volta, xa-xa-xa. Per davant, costat, 1, 2, 3, davant, costat, 1, 2, 3. Tornem a començar, vinga, xa-xa. I volta, pas.